Barcelona no és única. Sabies que n'existeixen prop de 50 llocs arreu del món amb el nom de la nostra ciutat? Coneixes algun? Deixa-ho als comentaris. Si no en coneixes cap, no t'amoïnis, aquí et porto alguns. Barcelonet als Alps francesos. És la versió coquette de la Barceloneta. No és l'única a França, n'hi ha com 3 o 4 més Barcelone o derivats. Barcelona Harbor a Nova York, prop de les catarates del Niàgara. Van afegir lo de Harbor per fer-la ben estatunidenca. Menció honorífica qualsevol de les que hi ha a Llatinoamèrica. Hi ha una Barcelona mínim a Colòmbia, Veneçuela, que aquesta és la més nombrosa en habitants després de la nostra, Equador, Bolívia, Brasil i Puerto Rico. Barcelona Pozzo di Gotto es troba a Sicília, Itàlia, i tot i que no es pot afirmar que fos fundada per catalans, el seu nom i la seva història reflecteixen part de la influència catalana sobre l'illa. Barcelona a Cornwall, Anglaterra. Un tal Jonathan Trelawney va visitar Barcelona i es va enamorar de la ciutat de tal manera que va batejar el seu llogaret amb el mateix nom. També n'hi ha mínim una Barcelona a Filipines, Mèxic o Aruba. Ens n'hem deixat alguna? Guarda't el vídeo per fer-te el xulo amb els amics i digues, de totes, quina visitaries?